Bon dia, Marta. Bon dia a tothom i moltes gràcies quan tu vulguis. Bon dia, Oriol. Moltes gràcies. I realment benvinguts tots en aquesta segona audició d'aquests quaderns de mercats que realment estem molt contents de l'èxit que estan tenint. Si em permeteu, jo faré una breu interrupció. Us hauré de deixar, són superinteressants, però tinc una altra reunió que no puc excusar i realment sí que el que faré és mirar-m'ho a posteriori. Com vosaltres sabeu, aquests quaderns de mercats comptem amb la col·laboració, evidentment, de la Sílvia Requesens des del CECAMP, que ens els està organitzant perfecte i que els està, entre cometes, tirant endavant, però comptem amb l'Oriol Cesena i l'Anna Serrados. Ells ja ens van fer aquest primer quadern i realment l'Anna, com ja va demostrar, és especialista en la gestió de comunicació. En aquella primera sessió ens va explicar moltes coses de forma molt clara i molt pràctica. Ens va explicar que no ens podem limitar a explicar el producte, que cal anar més enllà, cal que expliquem històries, experiències i, sobretot, propostes de valor. Jo crec que tots ens vam quedar també amb una frase que era aquella de cal pescar on hi ha els nostres peixos. I això és molt important. L'Oriol ja el coneixeu tots. L'Oriol és especialista en comerç urbà, en mercats. Fa molts anys que treballa el tema des de la seva consultoria i realment jo sempre dic que si algú té l'Oriol és que estima molt els mercats. Ja li ve de família. Aquí, com molt bé sabeu, avui el que parlarem és de construir una estratègia digital en les vostres parades de mercat. Esperem que sigui molt útil com les altres. Recordeu que hi ha altres dies que també us volem, entre cometes, us oferim temes dedicats directament als mercats municipals. El 9 de novembre hi haurà la tercera sessió, però abans, 7 dies abans, us emplacem que us reserveu la data perquè hi ha la segona edició del Congrés, degut a les circumstàncies, evidentment, serà virtual, però el segon Congrés de Mercats Municipals en què realment els continguts crec que us poden interessar molt. I jo, sense més, us deixo, cedeixo la paraula a l'Oriol, que ja comenceu. Em sap molt greu, com us he dit, no poder-me quedar, però espero que aquesta sessió sigui tan profitosa com la primera. Oriol, com vulguis. Molt bé, Marta. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia, Anna, també, que veig que també ets per aquí, perquè et veig. Bon dia a totes les persones que hi sou. D'entrada, i només a nivell recordatori, deixeu-nos que us expliquem que la sessió que esteu participant ara s'està gravant, per tant, queda gravada. I això ho fem també amb la finalitat que aquelles persones que no han pogut venir la puguin escoltar quan sigui el moment, i de les persones que veniu aquí també ho pugueu escoltar, d'acord? Aquest programa, a més, va enmarcat en aquests quaderns d'aprenentatge, dels quals l'any passat ja en vam fer 3, que anaven molt més vinculats a l'estratègia comercial d'una parada de mercat municipal. I enguany estem fent 3, aquest és el segon, que van molt més focalitzats cap a la línia digital. Vam fer el dilluns passat el primer sobre com fer un pla de promoció i un negoci. El vam encadenar, o l'encadenem avui, aquesta segona sessió, aquest segon quadern, aquest segon seminari, que va vinculat en aquest cas a com construir una estratègia digital, en aquest cas també d'una parada de mercat municipal. I tal com bé diu la Marta, el 9 de novembre ho tancarem amb una sessió sobre eines pràctiques en l'àmbit de la transformació digital i en l'àmbit de la venda digital, en l'àmbit de la relació de la comunicació digital, d'acord? Explico, per tant, això i que sapigueu que el quadern, pròpiament de la setmana passada, aquesta mateixa setmana, pròpiament, ja estarà penjat perquè el podeu seguir. Són quaderns pràctics, visuals, amb exercicis d'aprenentatge, de generar més coneixements perquè en tot moment tingueu una eina, un instrument que us ajudi a veure cap on van les coses i com funciona el món de la comercialització en els mercats i en les parades que avui en dia. Dit això, i perquè quedi constància del lloc gravat, l'Anna i jo comencem, d'acord? I com vam fer la setmana passada, jo contextualitzo, jo introdueixo i després deixo perquè ella segueixi tota la part de desenvolupament de l'estratègia digital. A mi m'agradaria recordar 4 coses
que poden ser un punt redundants per a les persones que ens han anat seguint aquests dies, però que seran probablement noves per a les persones que avui tenen l'ocasió de venir en primer moment. I són els següents elements. Parlem de digital, parlem de digitalització, parlem de màrqueting digital, més enllà de com li diguem, ens interessa molt que entenguem que això de la transformació digital no deixa de ser un exercici per fer front a un concepte de proximitat que està canviant. Sentim molt aquella frase de estan canviant els hàbits del consumidor. Bé, deixeu-me que ho plantegem una miqueta més en aquella idea de dir la proximitat entesa fins avui en dia, és aquella proximitat que anem al mercat, comprem, ens relacionem amb les parades, que anem a qualsevol comerç, que passegem pel carrer, que passegem pels mercats. Aquest concepte de proximitat, aquest element tan propi de la cultura i de la relació comercial mediterrània, segueix i seguiran sent així. Res ens fa pensar que els mercats no hagin de tenir un bon futur en la mesura que són competitius i es modernitzen. Per tant, entenem que el concepte de proximitat és molt important, però entenem que la tecnologia està jugant un element per variar aquest concepte de proximitat i ens n'estem anant cap a un concepte de proximitat tecnològica. I proximitat tecnològica vol dir que l'aparició de dispositius, bé, aparició, que els dispositius mòbils, les interfícies dels dispositius mòbils, és a dir, dels mòbils, la capacitat que tenen, les aplicacions, les eines que sorgeixen a través d'aquests mòbils, estan permetent que els consumidors, tots, alguns amb més força, alguns amb menys força, però absolutament tots aquests grups, utilitzin la tecnologia per gestionar la seva proximitat. I això vol dir, doncs, que, a tall de manera molt pràctica, vol dir que si vam començar a conèixer una cosa que es deia WhatsApp Marketing i ens feia molta gràcia perquè ens podíem connectar amb el nostre amic d'Anglaterra, ara ens hem adonat que amb el WhatsApp Marketing o el WhatsApp Business hi ha una relació bidireccional entre paradista o comerç i consumidor i li podem preguntar, li podem demanar coses a mobilitat i a temps real, no? I, a més, ara ja no tenim les targetes de crèdit i anem a una aplicació en la que podem fer pagaments i, a més, en les xarxes socials en tot moment podem entrar, podem buscar, podem saber què s'està fent, etc. Tot això, que són eines digitals dins d'un marc global que és la transformació digital, és quelcom que no ens hauria de fer gens de por. Més enllà que en determinats col·lectius algú pugui dir en el seu espai mental interior, digui, jo no sé si anar a aquesta sessió, jo no sé si entrar en això perquè jo no sé si seré capaç. I tant que en serà capaç, i n'ha de ser capaç, perquè el consumidor actual, fins i tot la meva cosina o la meva tieta de 60 anys, ja ho utilitzen, ja comencen a utilitzar aquests mecanismes. No? A vegades sento dir algun periodista que em diu, jo tinc una clientela gran i aquesta no m'utilitza tant, però comença i ens ho demanarà. I tenim un col·lectiu més jove que potser no vindrà a la botiga, però que utilitzarà aquestes eines. No? I tot això, d'alguna manera o altra, ens porta a aquella necessitat, i aquí una mica el plantejament d'una sessió com la d'avui, que on diu, home, i totes aquestes eines que ens diu l'Oriol, que si eines de missatgeria instantània, que si eines de geolocalització, que si les pròpiament conegudes xarxes socials, que si altres aplicacions mòbils que cada dia en són moltes i moltes més que ens permeten gestionar i treballar en molts àmbits, tot això, totes aquestes eines, de les quals anirem parlant recurrentment aquests diferents dies, aquests diferents seminaris, totes aquestes eines com les posem en el mercat? I quan dic al mercat em refereixo com les posem a la disposició del consumidor? Doncs construint una estratègia digital. Quan diem construint una estratègia digital, fent referència a totes aquelles eines que ens poden ajudar, totes aquelles mesures, però amb ordre, estructura i coherència. Això és un dels grans elements que en molts àmbits avui en dia no es treballa prou, que és l'ordre, l'estructura i la coherència. No? Doncs a partir d'aquí hi ha tres elements sou. Sí, però hi ha tres elements que ens cal tenir molt presents, que jo la setmana passada ja vaig valorar, vaig explicar i que tornaré a explicar molt breument. D'acord? Ho teniu en pantalla, però a mi m'agradaria sobretot que féssim aquella reflexió que no ens cansarem mai de fer, que potser hem de deixar de parlar del nostre producte i aquí el volem vendre, sinó que hem de començar a treballar en quina utilitat hi estem generant a la clientela d'avui en dia. És a dir,
a qui ens dirigim realment, no? Que en gent rere enteníem que tinc un producte i aquest producte el ven, no? Jo disposo de bacallà, doncs aquest bacallà el ven a qui vingui, no? I les parades d'alguna manera o altra eren en blanc i negre i embolicaven amb una bossa o un tros de paper qualsevol i avui en dia les botigues o les parades són de color, treballem la imatge visual, treballem l'aparadorisme, treballem l'ambientació de la botiga, i tot això fa que hi hagi determinades tipologies de clientela que es deixin servir per aquesta identitat, no? Per tant, d'alguna manera o altra, hi ha un primer element que és dir, ja no és el meu producte qui el ven, sinó quina tipologia de consumidor tinc o no tinc, i tinc que em ve o no tinc i em pot venir a qui dirigir. Per tant, ens agradaria molt posar èmfasi que si bé és cert que en el mercat vindrà qui vindrà, d'alguna manera nosaltres, amb la nostra parada i amb el mercat, amb el seu còmput global, hem de ser capaços de saber què volem vendre, qui volem vendre i com ho volem vendre. D'alguna manera o altra, qualsevol producte que qualsevol persona compra en qualsevol context ha d'oferir una utilitat i una solució clara. Feu, per tant, aquest exercici pròpiament intern de retrospectiva interna que és saber a qui estem venent. Aquest és un punt molt important. Perquè quan sabem a qui dirigim el producte i si ens anem a l'estratègia 2, veurem que aquesta segona estratègia el que marca d'alguna manera o altra és quina és la proposta de valor, no? Com ens volem donar a conèixer? Aquest és un element pròpiament que és el transmissor d'aquests beneficis, d'acord? Per tant, tenim una estratègia principal que és a qui volem dirigir-nos o a qui volem posar l'esforç, a quins grups de clientela volem posar l'esforç. Per cert, un col·lectiu de consumidors que li agrada la proximitat però que vol comprar proximitat amb tecnologia, és allò que dèiem a la primera sessió, que probablement els mercats municipals, al nostre entendre, mai seran digitals, sempre seran, no són mercats de venda online. La venda online és un canal complementari per treballar la proximitat en els mercats, però uns mercats que requereixen la tecnologia perquè tenen un consumidor que utilitza dia a dia, en el moment, contínuament, aquesta tecnologia. Per tant, tenim aquestes dues estratègies, que és la primera estratègia, a qui volem dirigir, com volem dirigir, i una tercera estratègia, si voleu, que és la de la construcció de la marca. Quins elements defineixen la nostra parada? Doncs bé, si la meva tieta o les meves cosines que tenen una parada al mercat de bacallà i saben que tenen un segment de consumidors molt clar, que és aquesta gent jove, amb fills, que compren cuina saludable, cuina de celebració, ells saben que en la seva identitat han de transmetre una imatge de botiga fresca, nova, amb una col·locació de producte que transmeti aquest punt de celebració, aquest punt de saludable, amb alguns elements que hi diguin, que identifiquin que la marca de la bacallaneria, de la Montse i la Lourdes, és una bacallaneria pròpiament que treballa la salut i la imatge. Per tant, tots i cadascun d'aquests elements són tan importants com pugui ser el fet de tenir un bacallà islandès o com sigui d'una classe A o d'una classe alta o d'una classe excelsa, depèn com ho veu. Per tant, aquests són els tres elements que a nivell de reflexió us transmetro. I per últim, i abans de donar pas a l'Anna, hi ha un element que molt sovint deixem de vista i que el nostre punt de vista és un exercici divertit, no? I a mi m'agradaria fins i tot donar-vos aquests petits deures per quan avui acabeu la sessió. Què hem après de tot plegat? Doncs probablement no, esperem que moltes coses, però ens agradaria que féssiu un exercici. Parlem molt sovint de clientela, però mai agafem aquesta clientela i la desgranem. Quan una parella amb els seus fills van a comprar al mercat, o quan una noia o un noi o un home o una dona, és igual, senyor, posem pel cas, senyor d'uns 55 anys, jo us a la tarda vaig comprar en un mercat, arriba allà i diu, escolti'm, miri, m'han dit o voldria fer això o estic pensant en allò perquè tal dia farem l'altre, doni'm això, allò, allò, em pot ajudar amb això, amb això, amb això? Quan estem fent aquest exercici d'escolta activa del nostre usuari, del nostre usuari, de les persones usuàries, quan estem fent aquest exercici actiu de dir, mira, aquest senyor ha vingut a comprar, però tot fa indicar que ve a comprar perquè l'han dirigit, o tot fa pensar que ve a comprar perquè aquest cap de setmana volen fer tal cosa, o perquè té aquesta inquietud, o perquè el metge li ha dit tal, d'aquí ens sorgeix aquella idea de dir, qui és aquest senyor? És un client, algú diria, diu, sí, però és usuari, tal com veieu aquí la imatge, sí, i consumidor? Probablement. És el comprador? Certament.
Ha decidit ell fer la compra? Ostres, doncs els comentaris que feia semblava que no, perquè deia, mira, la meva parella o tal persona m'ha dit que faci això i ella no ha pogut venir o ell no ha pogut venir. Doncs ja sabem que el decisor no és ell pròpiament, no? Dic, escolta, vinc a la teva parada perquè m'han dit que vosaltres oferiu això, no? Diu, i és que vaig anar al metge i em va dir que comprar o consumir bacallà d'aquest tipus, consumir anxova cantàbrica d'aquest estil, d'aquest altre, podria ser... Clar, aquí et fas una configuració de qui és la persona que influeix en la teva compra. És a dir, aquella persona que, pròpiament, marca pauta en el teu pensament mental, i quan dic el teu pensament de compra, vull dir quan fem referència a aquest consumidor tecnològic, d'acord? Tenim la prescripció, que és aquell que aquí creiem pròpiament i és aquell que diu és que ha de ser així. Tenim el decisor en la compra, que no sempre a casa de les persones les decisions les consensuem tan fàcilment i tan ràpidament, i a vegades hi ha el decisor, la decisora, la que compra, i finalment també la persona que fa l'usuari consumidor, no? Estaria, per tant, molt bé que d'alguna manera o altra feu alguna reflexió d'aquests rols, no? Clar, i ara algú diria, bueno, i tot això, estratègia digital, doncs perquè l'estratègia digital que comencem a aprendre ara i que són tots aquests mecanismes que necessitem tenir molt, molt ben marcats en el nostre espai mental, requereixen entendre no només a qui dirigim i no només com ens hi dirigim, sinó que també ens fa falta que sapiguem quins rols, perquè aquests rols ens permetran fer o una millor venda digital, quan no les persones no les tenim a davant, però sobretot, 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 ens permetran saber que quan comuniquem, a qui ens dirigim, per què i de quina manera. Perquè quan tu exerceixes un exercici, una línia, un missatge de comunicació de la teva oferta de producte o de serveis, de les teves utilitats o de les teves solucions, del teu producte respecte a la teva clientela, saber qui influeixes, qui prescriu, qui decideix, qui compra i quin és els usuaris, et permet personalitzar molt més un missatge comunicatiu que en l'àmbit digital, en l'àmbit de l'estratègia digital, en l'àmbit del món tecnològic, és essencial. És intentar establir aquestes línies de diàleg, de debat, tan personalitzades que fan que el consumidor percebi en la nostra oferta o en la nostra parada com un exercici de venda molt, molt, molt important. Per tant, sí que m'agradaria, abans d'acabar, que d'alguna manera o altra tingueu clar que per fer una bona estratègia digital aquests rols ens calen molt, d'acord? Com sempre, i tanco aquí, tenim una part d'estratègia, sempre una part d'operativa. La part d'estratègia és la part que ens fa pensar, ens fa entendre com actuem, com comprenem perquè puguem actuar. I després hi ha una part que va de l'estratègia a la tàctica i a la proposta d'accions concretes, que en aquest cas, una vegada més, deixo la veu a l'expertís de l'Anna, que seguirà compartint amb vosaltres aquesta sessió. Per últim, Anna, i abans que comencis, bé, a totes les persones que som avui, us recordo que això és un webinar, que és un webinar al que volem que participeu, que pregunteu coses, que us demaneu que ho feu d'una manera concisa i concreta, i que a baix de la vostra interfície, de la vostra pantalla, teniu un espai on posa Q i A, que és Questions and Answers, on podeu fer preguntes i que jo mateix ara aniré controlant perquè les pugueu fer i us anirem donant resposta. Gràcies. Mentretant, cedeixo la paraula a l'Anna. I tot teu, Anna. Molt bon dia. Com estem? Tot bé. Moltes gràcies per la teva introducció, Oriol. Sempre, com saps, m'agrada molt escoltar-te. I si us sembla, reprendrem amb l'exemple, amb un exemple pràctic d'això que estava explicant l'Oriol, d'aquest procés, dels rols en un procés de compra de la clientela d'un mercat. Imagineu-vos que una parada, una carnisseria, envia un WhatsApp a una persona gran, una persona, calculem, 70 anys. En aquest missatge, aquesta parada, aquest paradista li està recordant a aquesta clienta de tota la vida que té a la seva disposició alguns talls que són especialment tendres i que potser aquesta persona gran pot recomanar o pot fer cuinar, triar i cuinar per als seus nets.
Aquesta persona gran, que permeteu-me dissentir amb algunes qüestions, no existeix un segment d'edat que no estigui en el món digital. Si existeix un segment d'edat que no estigui en el món digital, és per una desconnexió respecte a qualsevol innovació. Què succeeix avui en dia amb les persones grans? Succeeix que han fet un salt tecnològic molt gran i han cremat etapes que la majoria de nosaltres, per el nostre propi perfil d'edat, per el nostre propi perfil d'ús de les tecnologies, sí que hem seguit. Estic parlant, per exemple, de disposar d'un ordinador, de connectar-se a internet, de fer cerques a través de Google, de crear-se un perfil a les xarxes socials, de descarregar-se el WhatsApp i enviar missatges o crear grups. Hi ha persones grans que no busquen a internet, que no fan servir els buscadors, que no tenen perfil a xarxes socials, però sí que estem descobrint avui en dia que són usuaris de la tecnologia a través de dispositius o a través de programes com el WhatsApp. Aquest gap generacional cada dia és més petit. O sigui, les dades ens indiquen que les persones més grans cada vegada són més usuàries d'algunes solucions tecnològiques. Per tant, ens hem d'anar dirigint a ells també a través d'aquestes solucions tecnològiques. I tornem a aquest exemple, tornem a la història aquesta de la carnisseria que està enviant un missatge a una clienta que fa servir el WhatsApp i li està explicant que hi ha uns talls que són especialment tendres per als més petits de la llar. Aleshores, què succeeix aquí? Succeeix una cosa tan significativa com que aquesta persona gran el comparteix possiblement cap a la seva filla, cap a la seva jove, i és la jove la que potser va després en aquella parada del mercat i tria aquell tall. Fixeu-vos aquí en aquest salt que hi ha hagut, eh? La persona gran que està rebent aquesta comunicació digital exerceix com a persona recomanadora, com a persona prescriptora cap a la persona que després o compra o pren la decisió, perquè aquí encara podria passar una altra cosa, i és que la persona que rep aquest missatge apunta a una llista aquest tall concret, tanta quantitat, i aleshores la persona compradora és una altra. I finalment l'usuari, en aquest cas és l'infant petit, el fill de la família, que tanca aquest cercle. Fixeu-vos en tot el procés, amb un simple exercici de recomanació hem desencadenat una venda. El món digital va cap aquí, indiscutiblement. Jo em crec de cap a peus la teoria que el món digital ens està portant cada vegada més cap a la proximitat. I la proximitat i la interrelació entre les persones i les persones que evidentment també estan a darrere de les parades tenen un eix importantíssim en aquesta comunicació, perquè a través d'aquests dispositius generalment el que esperem és que ens connectem persona a persona i que tinguem un comportament natural de diàleg. D'acord amb aquests principis, bona part de les qüestions que avui apuntaré van dirigides no només a orientar-nos cap a la venda, orientar-nos cap a tancar negocis, sinó a veure totes les coses que nosaltres podem anar fent comunicacionalment i en termes de promoció per poder estimular aquesta venda, perquè hi ha moltes coses que podem fer gràcies a la tecnologia a dia d'avui. Recordem aquesta idea tan bàsica de què és al final un pla de promoció i difusió, un pla de comunicació, de promoció i difusió. Al final és explicar el qui comunica què, quin contingut tenim aquí, cap a qui l'està comunicant, amb aquesta idea de particularitats de a qui ens estem dirigint, amb quin objectiu, i acabo d'assenyalar-vos que pot haver-hi diferents objectius, des de la recomanació fins a la fidelització, val? I a través de quins canals. I com bé deien al principi d'aquesta sessió, anirem a pescar allà on hi ha els peixos, cercarem aquells canals on tenim l'audiència preparada i predisposada per escoltar el nostre missatge, i aleshores desenvolupar una acció, perquè el que finalment estem intentant fer a través del món digital és
empènyer accions. A vegades estem parlant d'una compra directa, però moltes vegades no estem parlant d'aquesta compra directa perquè estem marcant un caminet de molles de pa que ens han d'ajudar a, en primer lloc, guanyar un client, que recordeu que sempre és molt més important que tancar una venda. Val? Quan estem nosaltres treballant ja concretament en l'elaboració d'un pla de promoció i difusió, ens marcarem 5 fases. Val? Recordeu que tot sorgeix de l'anàlisi previ que estem fent del nostre negoci, que són aquests 3 apunts, aquestes 3 estratègies que ja ha assenyalat l'Oriol. I que recordem-ho, definició de quina és la nostra audiència, de quin és el nostre públic. En segon lloc, definició de la nostra proposta de valor i després la definició de la nostra marca, d'allò que ens identifica, aquell motiu per al qual la gent ens marca, ens diu, ostres, aquests són dels meus. Val? I la proposta de valor, recordeu-vos, aquest motiu per al qual nosaltres som diferents i el motiu per al qual ens trien, no? Aleshores, a partir d'aquestes idees, a partir d'aquests ingredients, el que definim seran la definició d'objectius. Ja he dit, el nostre objectiu essencial és vendre, però al voltant d'aquest objectiu essencial, i ho veureu de seguida, podem marcar molts altres objectius que també poden ser molt importants. I els hem de tenir en compte per aquesta visió de caminet de molles de pa. En segon lloc, definirem un públic. Per cadascun dels objectius, val? Assenyalarem un públic. Us poso un exemple. L'exemple que estàvem citant al principi, aquest exemple de la carnisseria. Val? Aquesta carnisseria es marca com a objectiu que la recomanin, que parlin d'ella, que s'enviïn missatges de recomanació. I què està fent? Val? Fixeu-vos, com l'objectiu és recomanar, que ens recomanin, potser aquest missatge que us estava dient al principi, aquest WhatsApp que aquesta carnisseria està remetent a una clienta de tota la vida, una clienta d'edat avançada, que en principi pensaria, ostres, doncs segurament no estarà a Instagram, segurament no estarà a Facebook, segurament no consultarà Google. Doncs li envia un WhatsApp. Si l'objectiu és que ens recomani, fixeu-vos quin missatge podria estar elaborant, quina estratègia podria estar elaborant. Aquests són els talls més tendres per als més petits de la casa. Te'ls assenyalo aquí molt ràpid i recorda que pots compartir aquest missatge amb qui creguis oportú perquè jo no arribo a tothom. Fixeu-vos, aquesta clau. Què estàs buscant aquí? Una compartició. No només estàs buscant una venda, que hi ha una venda encoberta de fons, sinó que també estàs buscant una compartició, perquè aquell client ja m'ha assenyalat que pot exercir com a recomanador, això que nosaltres en diem prescriptor, doncs com un petit influenciador, no? Diferenciant influenciador respecte a prescriptor, perquè el prescriptor és algú que tu interpretes que t'està recomanant com un igual. Un influenciador és una persona que té uns atributs uns atributs extres, que la seva opinió, m'agrada explicar-ho així, de forma molt planera, la seva opinió puntua doble, en certa manera. No? Aleshores, estem marcant uns objectius, estem definint un públic concret i definirem una estratègia per cadascun dels objectius i seleccionarem els mitjans. Ja he marcat abans la importància aquesta d'entendre a quins canals trobarem cadascun dels públics als quals ens podrem dirigir. Aprofundirem sobre aquesta idea de seguida. En quart lloc, el que farem serà crear, promoure i participar, generar continguts, incidir en el missatge, desenvolupar el missatge i, en darrer terme, mesurarem resultats. La mesura dels resultats és important perquè quan estem mesurant resultats, nosaltres el que podem fer és entendre quins canals i quines estratègies ens han funcionat millor i quines no ens han funcionat per tal de reajustar-les. A través de la mesura de resultats, moltes vegades jo puc entendre que una pàgina web, que és un referent habitual en aquestes sessions, que una pàgina web potser no és el que més em convé, o almenys una pàgina web molt expansiva, d'acord? Aleshores, tenim aquestes 5 fases, aquests 5 puntets en el nostre itinerari de creació, en el nostre full de ruta per la creació d'un pla de promoció i difusió.
anem per als objectius. Ja us he dit, eh? Aquí a l'eix d'aquest diagrama, tindríem la venda, però fixeu-vos totes les coses que nosaltres, totes les accions, tots els objectius que nosaltres podem estar desenvolupant per orientar-nos cap a la venda. En primer lloc, que em localitzin, la geolocalització. És important que quan algú ens està buscant, quan estan intentant cercar en el seu telèfon un producte o un servei, ens pugui localitzar ràpidament. Quan algú es col·loca en el Google Maps i cerca una carnisseria a prop, una bacallaneria a prop, nosaltres puguem estar allà geolocalitzats. Val? Per tant, primer objectiu, que ens trobin a través dels sistemes de cerca que les persones estan fent servir. A mi m'agrada explicar que això de la geolocalització ha vingut per enderrocar completament la idea de les pàgines grogues. O sigui, avui en dia ni geolocalització ni contacte telefònic succeeixen fora dels dispositius digitals. Per tant, és important que de la mateixa manera que en el passat nosaltres podíem estar molt interessats en estar presents en aquestes les històriques pàgines grogues, avui en dia hem d'estar igual d'interessats en aparèixer en aquells dispositius de localització, en aquells espais d'informació útil. I, per tant, primera, la geolocalització. Hem d'estar presents en els mapes. Segona opció, que em contactin i que em contactin telefònicament i en els horaris concrets. Per tant, de nou, estem oferint informació instrumental de forma ampliada, informació útil. Nosaltres fem servir els telèfons per cercar informació útil constantment. Segurament cerquem més informació útil que no pas revisem les xarxes socials. És la nostra font d'informació de referència avui en dia. Més objectius que nosaltres podem estar perseguint, que em conegui més gent. A mi m'agrada explicar que la clientela d'un negoci és com un sangre alt. O sigui, nosaltres hem de preservar aquesta clientela perquè com avui dia costa tant guanyar clients nous, quan algú es converteix en client, hem de treballar per fidelitzar aquesta persona. És més important aconseguir un client que tancar una venda. Fixeu-vos en aquest objectiu, que hauríem de tenir tots interioritzats. Val? Per tant, si volem aconseguir un client, és molt important que em coneguin. Per tant, quan eixamplem la base del nostre coneixement, estem guanyant possibilitats de que aquella persona, de que més persones vinguin al nostre mercat, vinguin a la nostra parada i puguin acabar comprant. En aquest eix, en aquesta idea del que més gent em conegui, les xarxes socials, per exemple, poden tenir un paper molt important. Moltes vegades l'acció de les xarxes socials pot ser més significativa i més important que no pas l'acció que pugui realitzar una pàgina web ben posicionada. Pot passar això. Més qüestions. Mantenir-me en la memòria del client. El manteniment en la memòria del client és un dels tips importants perquè quan la nostra proposta de valor continua estant present a la memòria del client, és més senzill que reincidim i recuperem i aconseguim nous actes de compra. I en darrer terme, la venda. La venda també és un objectiu que podem assolir a través dels mitjans digitals sense necessitat, moltes vegades, de disposar d'un e-commerce, d'una pàgina web orientada a la comercialització. Recordeu també de la setmana passada, teníem aquest diagrama. Ja sé que la primera vegada que es veu aquest diagrama pot semblar una qüestió massa tècnica, però recordeu que és molt senzillet, perquè nosaltres explicàvem els mitjans propis i explicàvem que hi havia mitjans propis online i mitjans propis offline. I per entendre què és un mitjà propi, hem d'entendre que és aquell lloc en el qual nosaltres tenim absolut control de la nostra marca, un absolut control de l'exposició de la nostra proposta de valor. Per tant, quan estem parlant de mitjans propis, podem estar parlant de la nostra pròpia parada, del nostre aparador, però també podem estar parlant de tots aquells àmbits digitals en els quals nosaltres podem difondre
unidireccionalment, i això cada vegada passa menys, la nostra proposta de valor. Entrarem a explicar quins són aquests mitjans propis digitals i els contextualitzarem en relació a la nostra presència offline, la nostra presència física. Els mitjans socials i els mitjans guanyats. Recordeu-me que, d'acord amb aquell paradigma en el qual les comunicacions avui en dia són comunicacions en les quals una empresa es comunica amb la seva clientela pràcticament de forma bidireccional, en forma de diàleg i de forma unipersonal, d'un amb un, no com abans, que a través de les grans emissores de ràdio, de les grans emissores de televisió, les empreses que tenien uns pressupostos potentíssims es comunicaven amb l'audiència massivament i de forma unidireccional, sense que nosaltres com a audiència poguéssim respondre. Avui en dia, gràcies a aquests dispositius, això s'ha trastocat completament i les grans empreses tenen una por terrible perquè no tenen capacitat per poder-se comunicar de forma bidireccional amb la seva clientela. Per una gran empresa multinacional, una xarxa social és un mal de cap, perquè una xarxa social es pugui desenvolupar de forma natural amb aquesta comunicació bidireccional, amb aquest diàleg que les persones busquem establir, no? Doncs hauria de tenir un community manager, que és aquesta figura que es dedica a gestionar les xarxes socials, a cada barri. Hauria de tenir un community manager per cada nucli urbà. Això per una gran empresa és inimaginable. De fet, com aquesta és la realitat a dia d'avui, les grans empreses estan invertint molts diners en el desenvolupament de robots. Però recordeu, les persones volem calidesa, no volem robots. I aquí és un dels elements en els quals els paradistes, el comerç de proximitat i els mercats, per la seva visió de comunitat, la seva visió comunitària, hi tenen molt a guanyar. Per tant, entenem que els mitjans socials, les xarxes socials, són un espai d'interrelació extraordinari. També col·locarem aquí, dins dels mitjans guanyats, per diferenciar una miqueta de les xarxes socials i que entengueu perquè les xarxes socials són una part dins dels mitjans guanyats. Tots aquells portals de recomanació, aquells portals de crítiques, són mitjans guanyats. Assenyalarem al final de la sessió com fer front a les crítiques. Així ja deixem aquí un tip per recordar-nos posteriorment i poder-vos explicar com respondre a les crítiques en un portal. I en darrer terme, els mitjans pagats són aquell escenari sobre els quals realment nosaltres tenim molta capacitat de gestió, de quines fotos vull mostrar, quins textos vull mostrar, quin logotip s'ha de mostrar. Val? I a més, han de cercar assolir un objectiu directe. Què significa un objectiu directe? Que quan estic jo en un mitjà pagat, haig d'intentar que un dels objectius d'aquest camí de molles de pa que hem assenyalat es pugui assolir. Per tant, un mitjà pagat, quan estem a un mitjà pagat, el que cercarem és ampliar el nostre marc de coneixement. Quan estic a un mitjà pagat, el que puc estar cercant és generar vendes. Quan estic a un mitjà pagat, quan estic pagant per un espai, el que puc intentar buscar és que em recomanin. Ho veurem també en el transcurs d'aquesta sessió. Molt bé, quan ens posem a analitzar cadascuna d'aquestes esferes independentment, amb què ens trobem? I jo us recomano que ho abordem d'aquesta manera, que aquelles preguntes que nosaltres ens fèiem les aboquem al damunt d'aquesta esfera i ens preguntem quin missatge haig de col·locar, quin missatge haig d'exposar aquí, val? Amb quina identitat, cap a qui m'haig de dirigir i amb quin objectiu. Aquestes són algunes idees, perdoneu, que ja he apuntat prèviament. Fixeu-vos, quan us deia, és que en el WhatsApp jo em puc estar dirigint cap a la clientela d'edat més avançada, perquè ells sí que estan allà, veieu? Fixeu-vos aquí que ja estem entre cometes. Fixeu, a mi m'agrada molt poc fer servir paraules tècniques, perquè crec que no ajuden a que arribi el missatge, però aquí em faré servir una. Quan estic analitzant el WhatsApp i quan analitzo que em dirigeixo a través del WhatsApp cap a les persones grans que no estan presents a la resta de canals, estic
segmentant l'audiència. N'estic de tota la meva clientela, n'estic extraient una part que jo puc caracteritzar. Edat, tipus de compra que fa, quan ve a la meva parada. D'acord? Per tant, amb cadascun dels mitjans que analitzarem, aquests grans grups de mitjans, farem aquesta mateixa anàlisi. Quin missatge hem de comunicar? El nostre, de la nostra identitat, i el missatge concret a comunicar cap aquí, cap a quin segment i amb quin objectiu. Recordeu que quan estem parlant de mitjans propis, i ho analitzarem així amb cadascun, de les esferes aquestes de mitjans, estarem parlant de mitjans digitals i farem molt èmfasi en el món dels mitjans digitals en aquesta sessió i també en la propera, i els mitjans offline. La inclusió de la idea de mitjans offline dins d'aquesta gran esfera d'espais de comunicació, de promoció i de difusió és perquè els fem més nostres i busquem la interrelació, busquem la coherència global. És molt important mantenir aquesta coherència amb un detall tan essencial com, per exemple, fixeu-vos, si a la nostra parada jo faig servir un logotip, si a la nostra parada fem servir uns colors corporatius determinats, si el nostre davantal té un logotip i té uns colors determinats, possiblement és una qüestió d'identificar-nos ràpidament i mantenir aquesta integritat que si finalment tinc una web, jo faci servir també aquest logotip i aquests mateixos colors. Més qüestions. Si jo en el meu perfil de Google My Business haig de col·locar una imatge que m'identifiqui, evidentment hauré de fer servir i hauré de treballar perquè prevalguin aquests colors identificatius. Per què? Perquè d'aquesta manera el client interpreta més ràpidament, val? Ens detecta més ràpidament. Aquesta qüestió que amb una pàgina web o amb un portal com aquests, per exemple, que estava citant ara del Google My Business, és important, veureu que té una transcendència transcendental en els mitjans socials. I ara hi entrarem. Per tant, coherència, coherència en la imatge, coherència en el missatge i coherència en la proposta de valor. Defensarem sempre la nostra proposta de valor perquè el client, al final, ens tria per la nostra proposta de valor i la nostra identitat. Aleshores, analitzem. Qui comunica què comunica? Fixeu-vos que vinculada a aquesta idea, en els mitjans propis, imagineu-vos una pàgina web, com a màxima expressió, jo haig d'intentar casar la imatge que jo vull ser, la imatge que jo defenso, la meva proposta de valor, en relació amb la imatge que la clientela té de mi. Unificar aquestes dues esferes, aquests dos conceptes, ens ajuda primer a que ens identifiquin ràpidament, en segon lloc a que es vinculin amb la nostra proposta i que es creï una sinergia d'adopció mútua, i en tercer lloc ens ajuda a gestionar molt millor les crisis de reputació. Perquè si jo, per exemple, en els meus espais propis estic mostrant un tipus de fotografies amb un producte determinat i després aquest producte no es correspon amb la realitat, el que ens pot estar passant, ens pot estar desencadenant una crisi de reputació. Per tant, la meva marca la construiré en la confluència d'aquesta idea de la proposta que jo vull defensar i la marca per la qual em tria la clientela, no? Que al final, en el fons, hi ha això. La marca que semblo ser és el motiu per el qual em tria la clientela. A través d'una pàgina web, a través d'un mitjà propi, quins objectius puc assolir jo? Doncs, en primer lloc, un objectiu de visibilitat, val? Per tal que em localitzin, que em puguin contactar i veure imatges i productes, val? I la defensa de la meva proposta en aquest entorn.
Què més? A través d'un canal de promoció, a través d'un canal propi, també puc habilitar un canal d'atenció al client a través d'una pàgina web, ho podria fer això. És una de les qüestions complicades, que jo l'assenyalo aquí perquè és un dels objectius que acadèmicament nosaltres marquem com a propi per una pàgina web. O sigui, puc tenir un canal d'atenció al client com tenen moltes empreses de serveis i també puc tenir un canal de vendes. Sé que alguns mercats disposen de portals de venda de productes. Heu de tenir en compte que és una possibilitat. La gestió d'aquests portals és complexa perquè és com obrir una parada més. En realitat és així, estàs obrint un canal de venda més. Per tant, coherència també amb la proposta de valor. I cap a qui ens podem estar dirigint? Doncs la veritat és que a través dels canals propis, a través d'una pàgina web o a través de la nostra presència als buscadors, ens podem estar dirigint a tothom, des d'influenciadors, fins a prescriptors, decisors, compradors o usuaris. Convé que a vegades, quan posem en marxa un canal propi, ens orientem a assolir uns objectius particulars. Per exemple, quan posem en marxa un canal propi, ens orientem essencialment, estic pensant, per exemple, en les fitxes que apareixen als buscadors o en les fitxes de negoci que apareixen als portals. Ens podem estar orientant directament a la geolocalització o a la cerca de contactes. També ens podem orientar a la venda, indiscutiblement, però hem de donar-hi dues voltes perquè el que ens ha demostrat la pràctica és que desenvolupar vendes per part de negocis que tenen un catàleg molt extens de productes és complicat i, per exemple, en el cas de moltes parades de mercat, el que està funcionant, després ja entrarem aquí, sobretot en el proper dia i aprofundirem molt més en quins productes són més fàcils de comercialitzar en l'àmbit digital, però el que ens pot estar funcionant en l'àmbit de la venda moltes vegades són les cistelles. Perquè com teniu tantíssimes referències de producte, moltes vegades és complicat de gestionar. Continuem. Per tant, ja ho hem assenyalat aquí, quines estratègies puc estar desenvolupant jo a través de canals propis? Doncs en primer lloc, una estratègia de generar coneixement. Amb els mitjans propis digitals online, per generar coneixement, a quins espais puc estar jo? Doncs pots estar a llocs webs. També pots estar present a les fitxes dels negocis de buscadors, que ja he assenyalat, ens quedem amb dos noms en aquest cas, Google My Business, Bing Places, serien les dues referències principals. O també podem estar desenvolupant estratègies orientades al mailing, a mails. I aquí permeteu-me posar un petit asterisc i que us explique que avui en dia els mails estan quedant en un segon pla per bona part dels estils de comunicació i el que ara millor funciona són els perfils a través del WhatsApp, amb totes les opcions que et dona el WhatsApp i que la setmana vinent aprofundirem molt més en elles. Però, evidentment, a través, com vèiem a la primera diapositiva, a través dels canals propis, també podem desenvolupar estratègies orientades als espais offline i presencials. Exemples, els flyers que ens poden donar suport a campanyes o que poden funcionar com a targetes de visita o els elements de suport en el punt de venda i els elements de recapitulació. És important que tingueu en compte, fixeu-vos aquí, visualment ho hem posat en un mateix bloc perquè necessitem coherència. Val? Coherència en el missatge, coherència visual. És molt important que ho tinguem en compte, això. Més opcions. Una altra estratègia, a través de mitjans propis, també podem vendre. Però hem de tenir en compte, i us proposo quatre elements de reflexió importants perquè valoreu abans de posar en marxa un canal de venda online. Primer, que tingueu en compte la modificació que suposa això en el procés de compra de la clientela, modificació en quant a visió del catàleg, visió de l'oferta, i tant en les hores d'accés, que varien i trenquen els horaris tradicionals. Més qüestions.
Heu de tenir en compte que totes les estratègies orientades a venda signifiquen una inversió superior i que s'han de tenir en compte els costos de manteniment, perquè avui en dia no perdem de vista que en el món online, a part d'haver-hi moltes oportunitats, també hi ha amenaces i ens hem de protegir la nostra marca, el nostre domini, hem de protegir els nostres servidors, hem de protegir la nostra pàgina web, més si hi ha transaccions econòmiques pel mig. Més qüestions. Quan ens pot interessar, i hem de valorar-ho, quan ens pot interessar posar en marxa un e-commerce? Ens pot interessar posar en marxa un e-commerce quan tenim productes singularitzats, que no es poden trobar en altres llocs? Ens pot interessar posar en marxa un e-commerce quan tenim un àmbit de coneixement molt significatiu, no només en el nostre nucli de clientela, sinó en la corona posterior, o sigui que ens coneixen en la rodalia i estan accedint. Aleshores, en aquest cas, hauríem d'intentar entendre el cost, o sigui, totes les persones que venen de fora, si els sortiria a compte modificar aquest paradigma d'accés al punt de venda. També hem de, i la mare dels ous, que es diria d'una forma molt, molt, molt col·loquial, hem de fer un càlcul, i és un càlcul complicat, perquè a vegades ens fa posar davant d'un mirall i hem d'intentar veure quin volum de clients necessitem assolir i quin valor al tiquet per poder amortitzar i que ens surtin els números en el que és el pressupost de l'activació d'un canal d'aquestes característiques. Vale? Aquest és un càlcul que ens permetrà entendre si ens val o no ens val la pena. Recordeu, la qüestió de la venda online requereix de càlcul, requereix d'anàlisi i tot el que hem estat apuntant fins ara, el fet de veure quina clientela, de veure quins canals, de veure quina imatge, de veure quins productes ens poden estar donant pistes sobre quan ens val la pena i quan no ens val la pena. Anem per als mitjans socials, val? Mitjans socials, mitjans guanyats. En l'àmbit digital podríem estar parlant de xarxes socials, de blogs, en el qual, per exemple, ens estan citant, blogs, per exemple, de persones que fan recomanacions de producte de proximitat, blogs orientats a temes de nutrició, blogs de viatges que recomanen la visita en el mercat. I també les crítiques a Google, per exemple, les valoracions de qualsevol portal que les hem d'anar analitzant i responent quan toqui. Per poder entendre el funcionament dels mitjans guanyats i els mitjans socials en l'àmbit digital, intentem crear el referent de com són aquests mitjans quan els analitzem des de l'offline, des dels mitjans tradicionals o els mitjans presencials. Exemple clàssic, les invitacions a mitjans de proximitat. Sabeu aquestes seccions que tota la vida han existit a les ràdios municipals o a les teles municipals de recomanacions de productes, de recomanacions i receptes. Aquest tipus d'espais ens creen vinculació amb la comunitat. Un altre d'aquestes espais guanyats o espais socials en l'àmbit presencial seria, per exemple, les invitacions per fer demostracions. I ja comentava el dilluns passat que sé que alguns dels mercats disposen de tallers on poder fer això que els anglesos en diuen showrooms, però que al final nosaltres per nosaltres són demostracions, no? o aquests tallers. Analitzem de nou els mitjans guanyats, els mitjans socials, des d'aquesta òrbita del qui comunica, què comunica cap aquí i amb quin objectiu. Molt bé. Quins objectius essencials podem difondre a través d'aquests canals? Quins objectius podem estar buscant? Doncs podem estar buscant objectius en els quals, no dic que els altres no, però sobretot el mantenir-nos en la memòria de la nostra clientela i a través d'aquest manteniment en la memòria de la clientela, establir-hi comunicacions. Bona part d'aquestes comunicacions han de perseguir la recomanació, perquè posem per cas, nosaltres ens estem comunicant cap a la nostra clientela, que ja us dic, és una comunitat al voltant nostre, si la nostra clientela ens menciona, estem eixamplant aquesta comunitat i és la forma d'arribar a nous clients potencials, perquè la clientela a la qual ens dirigim nosaltres té unes característiques sociodemogràfiques
que fa que relacionin persones iguals. Per tant, tenim moltes possibilitats que entre la nostra clientela pugui sortir aquesta recomanació. Recordeu sempre, quan estem parlant de mitjans socials, estem parlant de recomanació com a objectiu i és molt important que ho tinguem en compte. Qui comunica? Doncs recordeu-vos aquest valor tan important que estàvem assenyalant el dilluns passat. Quan estem en un mitjà social, les persones estan, la clientela, està esperant que ens comportem com a persones, tot i que no deixem de ser negocis. L'error gran en aquest cas és difondre producte, producte, producte i promoció. Què difondrem? Difondrem experiències, difondrem sensacions, difondrem el que evoca, difondrem les persones que estan allà al darrere d'aquell negoci, difondrem el nostre dia a dia, difondrem aquestes sensacions i, evidentment, també podem difondre productes i promocions. Però si única i exclusivament estem perseguint difondre aquests productes i aquestes promocions sense tenir en compte tota aquesta resta d'elements que al final són els que construeixen la nostra proposta de valor, estarem perdent-nos. Perquè difondre productes i promocions no està buscant el diàleg, està buscant un altre objectiu. I recordeu que els objectius essencials a xarxes socials és buscar la recomanació, buscar el feeling, buscar la implicació, la relació bidireccional. Tingueu en compte, aleshores, en el moment de desenvolupar les vostres estratègies als mitjans socials o en els mitjans guanyats. Molt bé. Fixeu-vos que aquí hem separat una mica el què, qui, com. Estava en dues diapositives i aquí tenim la continuació. Cap aquí, doncs, quan ens estem orientant a les xarxes socials, podem desgranar d'una forma hiperprecisa la nostra acció sobre les mateixes. I en el món de les xarxes socials és on és especialment vàlid aquesta variable de pesquem allà on hi ha els peixos i nosaltres analitzem com són les xarxes socials, a qui trobem a les xarxes socials per decidir quina acció, quin missatge difonem a través d'una xarxa social o a través d'una altra. Fixeu-vos aquí, tenim dues microfitxes del perfil de les persones que trobem en aquestes xarxes socials. Aquestes fitxes les extraiem i les treballem força nosaltres durant tot l'any a través d'un estudi de xarxes socials que desenvolupa l'Internet Association, l'Associació d'Empreses de Negoci Digital. Estan en anglès les sigles, ho simplifico així. D'acord? Hem d'analitzar qui trobem a cada lloc. I fixeu-vos, fixeu-vos que segons les dades veiem en general que les xarxes socials són espais feminitzats, diuen que hi ha més dones que no pas homes i són els dos perfils, i són els dos sexes, tant homes com dones. Generalment les dones interactuen més, però això no vol dir que no es pugui fer negoci orientat a homes. I fixeu-vos aquí en les mitjanes d'edat. El perfil d'usuari de Facebook té més edat que no pas el perfil d'usuari de l'Instagram. Fixeu-vos, per exemple, la important presència, aquí no es veu bé la gràfica, però quan us la pugueu descarregar, de ben segur que ho veureu detalladament, us ho llegeixo jo. Per sobre de 45 anys, aquí a Facebook hi hauria un 31% d'aquesta audiència que està present allà. Per contra, les persones grans encara no estan del tot presents a Instagram. Motiu per al qual a mi m'obriria les portes a fer unes estratègies diferenciades en aquestes dues xarxes socials. Publicar el mateix missatge a les dues no és recomanable. No és recomanable perquè imagineu-vos que tenim la mateixa clientela, una persona que està present en aquestes dues xarxes socials. L'objectiu, una mica, és intentar modular els missatges en una i a l'altra. Per fer això, a vegades, nosaltres treballem amb planificacions de continguts. També deixeu-me dir-vos una cosa molt important. Avui en dia, com les dues xarxes socials de referència, que serien Facebook i Instagram, per això les hem posat aquí, són de la mateixa empresa, es poden crear sinergies de l'una cap a l'altra i fins i tot sinergies de l'una cap a l'altra i vinculades al WhatsApp. Això ho veurem el proper dia, no patim. Cap aquí. Més enllà d'analitzar els perfils de qui trobem, analitzem els rols.
Fixeu-vos aquí un petit diagrama perquè intentem entendre quines coses podem fer a través de les xarxes socials. Nosaltres podem desenvolupar accions sobre usuaris o consumidors perquè es converteixin en prescriptors o en influenciadors. També podem desenvolupar estratègies orientades, recordeu, usuaris i consumidors són aquelles persones que ens consumeixen els productes. No tenen per què ser els qui els paguen, que serien els compradors, ni els que prenen la decisió. Recordeu l'exemple aquell del WhatsApp de la carnisseria que proposaven al principi. Aquella carnisseria que envia un WhatsApp en una persona que és compradora, val? I que fa que aquesta compradora es converteixi en prescriptora i influenciadora cap a un altre possible client, que en aquest cas era doncs, la seva jove, la seva filla, posàvem aquest exemple, que apuntaven una llista de hem de comprar aquest tall de carn perquè és molt tendre per els nens petits de la casa, o sigui, els usuaris i consumidors serien els petits, però qui va comprar? El missatge s'envia a algú, però finalment va comprar una altra persona a mercat. És un exemple que és molt gràfic de com poden funcionar aquestes sinergies. Doncs en el món de les xarxes socials, aquest és un dels objectius que hem de perseguir, aconseguir que els nostres usuaris, que els consumidors, es converteixin en prescriptors i influenciadors. Recordeu un altre exemple, l'exemple en el qual l'Oriol parlava de la compra d'un producte determinat per celebracions. Imagineu-vos que un d'aquests comensals de la celebració assenyala les qualitats d'aquest producte a través de les xarxes socials. El bacallà més bo que ha estat mai, em diu l'Anna, que ha estat la meva hosta aquest cap de setmana, la meva anfitriona aquest cap de setmana, que l'ha comprat aquesta bacallaneria d'aquesta població. Moltes felicitats perquè era extraordinari. Això seria una recomanació per part d'un usuari i un consumidor. El comprador i el decisor poden fer evidentment el mateix. En aquesta dinàmica hi ha una qüestió que ja l'assenyalo ara i que està molt en boga i que totes les empreses estan perseguint, grans empreses, i per tant també nosaltres ens hem de fer nostre perquè ho tenim més a mà, d'aconseguir que la clientela el recomani a través del que nosaltres en diem els continguts generats per usuaris. Quin plat cuines amb el producte que m'has comprat? Mostra'm l'emplatat, ja que jo des de la meva parada et mostro el producte en origen, val? Mostra'm tu què has preparat amb aquest producte. I això seria una forma de tancar el cercle preciosa, i una forma de tancar el cercle que us recomano que incentiveu. Molt bé. En el que comunica he desgranat una mica d'aquestes tendències de comunicació. Fixeu-vos aquí la tercera, el contingut generat per clients, ja és una de les idees que ja he assenyalat. Però també hi ha altres qüestions, l'ús dels hashtags, o sigui, quines etiquetes haig de fer servir. Sabeu que un hashtag és aquella paraula clau, aquella paraula de referència que nosaltres, quan estem fent una publicació a l'Instagram, quan estem fent una publicació al Facebook, iniciem amb aquell símbol del sostingut. Nosaltres podem estar parlant de microhashtags i de macrohashtags. Quan parlo de microhashtags, jo, com a paradista emissor, puc treure en profit de totes les iniciatives que estan duent a terme des del mercat genèricament, però també des dels ajuntaments, des de les diputacions, des de la Generalitat, des de qualsevol àmbit de l'administració que, com sabeu, tothom està impulsant hashtags. Què significa un hashtag? Li estàs dient aquesta publicació s'enmarca dins dels objectius de campanya que puguis estar desenvolupant. Per tant, no perdeu de vista la importància d'etiquetar també a través de hashtags la vostra població, d'etiquetar el vostre barri, d'etiquetar el vostre mercat. Però si, per exemple, esteu en Festa Major i teniu un hashtag de referència per la Festa Major, no oblideu també incloure'l en allà. El macro hashtag són aquelles expressions que fan que globalment el nostre negoci també es posicioni. Un dels, en el vostre cas,
un dels hashtags de referència pot ser, normalment són expressions en anglès, food, pot ser retail, que seria comerç, podria ser qualsevol d'aquestes expressions d'ús global. No convé abusar dels macro-hashtags, els micro-hashtags s'entén que n'hi pugui haver forces. Més qüestions, el treball en els influencers i els micro-influencers. Hem viscut una època en la qual ens passàvem que tot el que eren els eixos de promoció i de difusió passaven sí o sí per persones que es feien vídeos de si mateixos i els penjaven al YouTube. Eren els influencers. Avui en dia, la gent que es dediquem al màrqueting, sabem que un influencer pot servir per determinats productes, determinats serveis, però el seu poder, la seva capacitat per generar vendes és molt limitada. Avui en dia ja ho sabem, això. De fet, hi ha molts tècnics que parlen de la bombolla dels influencers. Per contra, el microinfluencer, aquest que pot ser especialista, aquest que pot estar en proximitat, una persona reconeguda dins l'entorn, és algú al qual sí que ens podem dirigir i sí que podem fer accions compartides. Per tant, detectem aquests microinfluencers que podem tenir nosaltres, val? I treballem-los. I mirem de desenvolupar iniciatives conjuntes. El tip aquest del contingut generat pels clients, ja l'hem assenyalat, la importància d'estimular que la clientela també parli de nosaltres, que estan contents. I en darrer terme, ho estic repetint cadascun dels moments, la importància de mantenir una coherència visual i una coherència en el missatge. Això que a vegades et pot resultar molt, molt complicat de mantenir un ritme de publicacions. Jo el que us recomano és que cada 3, cada 4 mesos feu una parada d'una hora, una hora i mitja aproximadament i analitzeu quines coses puc estar compartint jo a mitjà termini. Penseu, per exemple, en els dies mundials. Penseu, per exemple, en les festivitats locals. Penseu, per exemple, en els canvis d'estació, en els inicis de campanya, en aquells missatges estimulants. A dia d'avui nosaltres podríem ja estar preparant missatges genèrics vinculats a les festes de Nadal. Aleshores, tinguem en compte això per tenir una mena de calaix, poder desenvolupar aquesta base de missatges o fins i tot amb frases populars que facin referència al nostre negoci, les dites catalanes que tenen tant de pes. Aleshores, nosaltres podem crear un banc de missatges perquè jo sé que molts de vosaltres, i és absolutament normal, us trobeu amb aquesta incertesa de, ostres, i avui què publico jo? És que fa 3 dies que no estic publicant res. Doncs aquest banc de frases, aquest banc de dites, aquest banc d'una galeria d'imatges que podem estar creant ens pot estar ajudant. És important que quan fem galeries d'imatges, d'imatges d'aquestes a les quals nosaltres puguem fer recurs, podem dedicar un dia a fer-ne moltes de molts productes. Entenc perfectament que hi ha un producte que potser un producte molt especial que t'arriba un dia concret. Però si en un únic dia, amb unes condicions de llum iguals, fem fotografies a un gran rang de producte, que estic pensant, per exemple, en fer 20 o 30 fotografies i emmagatzemar-les, ens pot estar donant eines per comunicar durant llarg temps, mantenint una coherència. El tema de la coherència és molt important a les xarxes socials. Hi ha una frase del Mark Zuckerberg que a mi m'encanta i diu el següent. Hem de treballar per tal que els nostres missatges facin que el dit polze s'aturi. Nosaltres que vivim absolutament bombardejats de comunicació, mirem les xarxes socials passant el dit polze amunt i avall i ens trobaríem davant d'un escenari que nosaltres tècnicament en podem dir soroll informatiu. Hi ha tanta informació que gairebé genera soroll. I en el moment que estàs generant soroll, tu has d'ajudar la teva clientela que ràpidament t'identifiqui. I perquè t'identifiqui ràpidament, has de mantenir una coherència. Perquè de seguida, mira, ostres, aquesta publicació és d'aquesta persona que a mi m'interessa. Oi que quan vosaltres, com a usuaris, esteu navegant per xarxes socials, de seguida detecteu la publicació d'aquella persona amb la que hi tens una especial afinitat i atures el dit, perquè identifiques a vegades la seva cara, el seu estil propi,
una mica hem de treballar perquè la clientela també ens reconegui ràpidament i sàpiga que aquelles imatges són nostres, que aquell missatge és nostre. Per tant, la recomanació aquí és que, tot i que hi hagi molts estils visuals per incorporar en les nostres publicacions, intentem sempre mantenir una coherència. Aquesta és la idea de fons que hi ha quan jo us dic, fa un segon, quan feu una sessió de fotografies, tireu una 30-40 fotografies dels vostres productes amb les mateixes condicions de llum, perquè aleshores ho identificaran ràpidament que són vostres, perquè esteu creant el vostre propi estil, el vostre propi codi visual. I recordeu, treballem perquè el dit polze s'aturi en les nostres publicacions. Aquesta seria una miqueta el missatge de fons. Molt bé, vinculat també a aquesta qüestió, la importància de la coherència. Recordeu que ja l'estàvem comentant, si hi ha coherència entre la nostra proposta de valor i allò que diu la nostra clientela, estarem reduint el risc de generar una crisi de reputació. Imagineu-vos que tenim en les xarxes socials una crítica, les temudes crítiques, com ho fem per resoldre-les? Doncs resoldre una crítica és un moment de compromís i moltes vegades ens sentim... la sentim com un atac personal. Al final, molts de vosaltres sou els vostres propis community managers. Jo faig sempre 5 passes a l'hora de respondre-les. I són aquestes que us assenyalo aquí. En primer lloc, calmar-nos. No podrem respondre una crítica en calent. No podem respondre crítiques enfadats. Per què? Perquè en el món digital... tant les coses positives com les negatives simplifiquen, perquè en el món digital moltes vegades estem perdent una part del missatge, que és la comunicació no verbal. Nosaltres podem estar parlant de tu a tu davant d'una persona i podem estar fent servir unes paraules clares i diàfanes, acompanyant-les d'un gest de proximitat, de comunicació verbal molt propera, que aleshores aquestes paraules seran interpretades en companyia d'allò que amb el nostre cos estem explicant. El mateix pot passar al revés. Nosaltres podem fer servir les mateixes expressions, les mateixes paraules i fer servir una comunicació no verbal molt dura, amb braços creuats, per exemple, i aquestes paraules poden ser interpretades negativament. Això es perd completament a les xarxes socials i correm el risc que hi hagi desviacions. Per tant, el primer que hem de fer és respondre a una crítica des de la fredor. Després, respondre ràpid. A vegades, calmar-se i respondre ràpid per alguns caràcters pot ser complicat. Però no, hem de respondre ràpid. No hem de deixar esperar massa temps perquè si no es pot produir l'efecte de la bola de neu. Tercer, demanar disculpes. Quan estem demanant disculpes és un senyal de maduresa, és un senyal de que nosaltres confiem en nosaltres mateixos i en el valor de la nostra comunicació. Val? En quart lloc, reconèixer que les crítiques et poden ajudar a donar millor servei a la teva clientela i que, per tant, val? Cal millorar. I com cal millorar, val? Convidarem aquella persona a venir a la nostra parada i que parlem de tu a tu. Què estem aconseguint amb aquest darrer tip? Amb aquest darrer tip d'allò de vine, passa't per la parada i en parlem tranquil·lament, estem traient la crítica d'internet. Hem d'intentar que no s'acceleri un torn de rèplica i contrarèplica, perquè aquest torn de rèplica i contrarèplica no ens beneficia. Per tant, intentem-la acotar. Intentem-la extreure d'internet perquè nosaltres haurem quedat com a persones molt serioses, molt responsables, demanant disculpes, dient que estem sempre orientats a intentar millorar, val? I obrint les portes a aquesta persona torni i donant la cara. Val? Fixeu-vos, amb aquestes cinc receptes, a nosaltres ens pot ajudar molt a gestionar pertinentment la nostra comunicació. Oriol, hi ha alguna pregunta que estimis que cal respondre? Que veig que t'has... el micròfon, si us plau. Perdó, havia tancat el micròfon. Sí, sí que hi és alguna pregunta. Te les plantejo, D'acord, perfecte. Tenim 10 minutets, per tant, si algú vol fer alguna pregunta, ara serà el moment i, mentretant, jo et pregunto alguna que ja hi ha.
Ja fa una estona que algú em preguntava i em deia jo tinc un comerç, o una, en aquest cas una parada, un establiment que no és d'alimentació. Entenc que, per tant, això és aplicable. I tot i que jo li he fet alguna resposta interna, també m'interessava que tu diguessis sí. la teva. També m'interessa molt que expliquis de cara al dia 9 de novembre la sessió que acabarem fent amb totes les eines, perquè tot l'hem anat preparant i, per tant, jo que sóc coneixedor del que farem, penso que val molt la pena. Val? I crec que l'última que et volia preguntar, però tu l'has anat plantejant, era una miqueta els mecanismes de control de la reputació, val? Si és que hi són. Això, d'acord? Molt bé, perfecte. A veure, mecanismes de... Anem per parts. El primer que m'apuntes, aquestes receptes en general valen per productes i valen per serveis. Una miqueta el hàndicap amb els serveis és que no pots mostrar producte en si, però sí que pots transmetre l'experiència que a través de la contractació del teu servei pots generar en la clientela. Per exemple, us poso un exemple que resta a veure amb el món dels mercats. No sé exactament de quin servei es referia, però us l'explico igual. Posem pel cas que es tracta d'una empresa especialitzada en l'organització d'esdeveniments. És un servei en si, però el que al final s'ha de mostrar és l'èxit d'aquest esdeveniment, la sensació d'aquest esdeveniment. Més qüestions. El que m'apuntava sobre com serà la propera sessió. La propera sessió aprofundirem en aquelles tecnologies digitals que ens poden ajudar a vendre. Està molt orientada així aquesta sessió. Està molt orientada a veure com podem vendre a través de les xarxes socials, com podem empènyer els mecanismes de vendre a través de, per exemple, de WhatsApp o de pàgines web. Hi ha alguna qüestió més en relació a xarxes socials? Digues. Precisament en aquest context, ens pregunten si aconselleu missatges periòdics per WhatsApp i amb quina freqüència. I jo t'afegeixo si WhatsApp Business o què hi ha en tot això, d'acord? Bona part de les qüestions vinculades a WhatsApp les resolem el proper dia. Deixeu-me avançar, però, que el tema de decidir WhatsApp Business o WhatsApp normal va una miqueta en funció de quin ús esteu fent del telèfon amb el WhatsApp i si ja teniu un historial molt, molt extens. Si esteu fent servir el vostre WhatsApp personal per als negocis, passar de WhatsApp personal amb aquell telèfon cap a WhatsApp Business implicarà que aquelles persones t'hagin d'incorporar a la seva agenda com usuari de negocis. I quan intentem passar de WhatsApp Business una altra vegada a WhatsApp normal, perdríem l'historial. Jo moltes vegades el que recomano és mantenir el WhatsApp normal per al telèfon que fem servir naturalment amb les relacions interpersonals i podem desenvolupar un WhatsApp Business vinculat al número fix. Això moltes vegades no ens passa pel cap, però sí, podem tenir un WhatsApp Business vinculat a un número fix i en un mateix telèfon tenir el WhatsApp normal i el WhatsApp Business. Entrem la setmana vinent, si us sembla. El tema dels missatges periòdics, els missatges automatitzats periòdics d'ofertes, jo no recomano abusar-ne. Recomano, per exemple, fer servir missatges periòdics a través de WhatsApp per felicitar esdeveniments, festes majors, inici de les vacances, Sant Joans, aquest tipus d'esdeveniments que el que fan és no vendre productes, fixeu-vos, creen sinergies d'intercomunicació. Em faltava encara aprofundir en la qüestió dels mitjans pagats, Oriol, si et sembla, si tenim alguna pregunta més, la deixem pel final dels mitjans pagats, perquè penso que fins i tot pot generar alguna qüestió més. Sí, la deixem al final i deixo que acabi, sí. Val, perfecte. 5 minuts ho tenim resolt. Mitjans pagats. Estem parlant d'aquells espais en els quals nosaltres fem un desemborç econòmic per estar present. En tant a mitjà pagat, val, com nosaltres estem fent un desemborç econòmic, nosaltres podem marcar des del principi fins al final quin és el missatge que hi ha aquí. Per tant, tindrien un funcionament en quant a difusió de la nostra imatge molt semblant a un mitjà propi. La diferència és que, com ja estem fent una inversió econòmica, hem de preveure un retorn, perquè això és la forma estratègica de pensar, no? Seria molt semblant en aquesta...
el que podríem estar desenvolupant a través d'una pàgina web, per exemple, però fixeu-vos aquí, cap aquí està focalitzat cap a decisor i comprador. Per què? Amb la idea de desencadenar una acció. Quines accions podem desencadenar aquí? Doncs podem generar vendes o prevendes o reserves, o missatges de reserva amb aquest producte. Podem d'aquesta manera arribar a nous clients. Per exemple, podem desenvolupar campanyes a les xarxes socials per tal d'arribar a contactes de persones que formen part d'allà de la nostra clientela, pensant en aquesta idea que els contactes de la nostra clientela poden tenir uns paràmetres de comportament i decisió de compra molt semblants a aquells que ja ens trien. Val? I també ens poden ajudar a aconseguir contactes de clients no fidelitzats, de persones que han passat per al mercat i que, o per la parada, i que encara no tenim aquesta relació de proximitat d'incorporar-los dins de la nostra comunitat. Ja us he dit que faltaven dos detallets per acabar de revisar-ho. Oriol, tindríem més preguntes en aquest punt? Sí, estava mirant-ho. Hi ha una qüestió que algú pregunta. Jo crec que és interessant, és a dir, la geolocalització per mercat o per parades de mercat? És a dir, si introduïm això, que sé que ho parlaràs el dia 9, però a vegades busquem un comerç, diu bosses, Pareto, i la trobem. Però si busquem la bacallineria Joan o Marta, fem mercat o com ho fem? Quin plantejament tenim aquí? Les dues. És aconseguir espais, visió omnicanal, o sigui, quan algú pot... Fixeu-vos en una cosa, nosaltres quan, també com usuaris, hem d'interrogar-nos sobre què fem nosaltres. Nosaltres quan estem buscant a internet, a Google, podem estar buscant, dic Google, el buscador, dic els mapes, podem estar buscant de dues formes. Podem estar buscant en tant a nom del negoci, de fet de tres. Podem estar buscant la marca comercial. Podem estar buscant la tipologia de negoci, bacallaneria, com tu ben bé posaves, o podem estar buscant producte, bacallà. Aleshores, a través d'aquest triple algoritme de cerca, hi afegirem un altre valor, que és el component a prop. Ara Google ja no ho explica, però quan van posar en marxa aquesta opció d'autocompletar, allò que ells t'acaben de completar la frase, es van adonar que les cerques amb la variable a prop es multiplicaven per 3 cada any. Val? O sigui, van passar 3 anys creixent d'una forma exponencial increïble. Ara ja no només creix la partícula a prop, sinó que a més el mateix dispositiu a través de les eines de GPS que tenen tots integrats et busca els resultats en proximitat. Per tant, si volem estar presents en els espais de cerca o de resultats de cerca de la nostra clientela, hem d'intentar diversificar la nostra presència i explicar que podem ser una bacallaneria que està dins d'un mercat, que un mercat pot tenir tots aquests negocis a dins i també explicar els productes. Entrarem sobre els detalls de com impulsar la geolocalització també en la propera sessió, si em permeteu. Més qüestions? Molt bé, moltes gràcies, Anna. No sé si hi ha alguna pregunta més. Mentretant, jo vaig donant la... Si no hi ha cap pregunta més, Anna, jo vaig fent la cloenda. Només recordar-vos, com hem dit, que aquesta sessió l'estem gravant i, per tant, la trobareu gravada a la pròpia pàgina de la Generalitat. Que al mateix temps tenim la sessió pel dia 9 de novembre, que hauríem donat el nom de eines digitals, eines específiques per la promoció i el negoci. En aquest cas, una parada, creiem que pot ser interessant i important, que les inscripcions ja les podreu fer en breu. I res més, que aquest document, reitero, que el trobareu gravat i que moltes gràcies. Anna, a tu també moltíssimes gràcies per la teva dedicació. Ens toca ja preparar la darrera pel dia 9 de novembre. Moltes gràcies a les persones que heu assistit. Que tingueu un molt bon dia. A reure, adéu-siau.